La setmana del 27 al 31 de maig van vindre els alumnes de l'intercanvi de l'Efuseret. El dia que van arribar vam anar al conjunt Mauri i després a l'Espai Raller. El segon dia vam anar d'excursió a Salàs a veure les botigues museu i vam fer un taller d'escriptura amb una ploma. El tercer dia van fer classe normal les dues primeres hores amb els corresponsals. Després activitats esportives i els francesos van anar a visitar la Pobla. Les dues últimes hores vam planificar els tallers que faríem el divendres a l'Escola dels Rallers. El quart dia vam anar al Parc Nacional d'Aigües Tortes. Vam dinar allí i vam arribar a Pobla a les 4:30. Després, a les 6, vam fer un berenar de despedida amb les famílies. L'últim dia vam fer activitats amb els de l'Escola dels Rallers i després vam anar a dinar al parc amb els francesos. A les 3:15, els corresponsals van marxar amb l'autocar i vam anar a despedir-nos d'ells.